Després d'esquiar cal recuperar forces i res millor per fer-ho que visitar un dels molts excel·lents restaurants que hi ha a prop de pistes. Què, com prova aquest dinar? Bé, molt bé. Molt bo tot. T'està agradant això? Molt, està bé, també cuina creativa, de tant en tant. Bàsicament és una cuina de producte, de temporada, però donar-li una mica la volta. La gent que puja cada cap de setmana necessita anar variant una miqueta, no? Que el sorprengui. A vegades busques alguna cosa més. Bona cuina i bon menjar! No hi ha res millor, però després d'esquiar. I recordeu, l'esquí a Catalunya s'ha de viure. Que no t'ho expliquin!